Jo el que demano que sigui vostè de motu propi, que és vostè el responsable en primera instància davant de la conselleria, qui demostri que és el conseller, el verdader conseller d'Interior que necessita Catalunya, que necessita el Parlament, que necessita la Generalitat, i sap qui ho necessita més que ningú? Tots els Mossos d'Esquadra, que per desgràcia són instruïts des de la DAI i veuen en sorpresa que qui està processat se'n va de rositas, com diuen en castellà. Moltes gràcies. Vostè ha dit que els presos són no sé què, que hi ha policies que reben un tracte de favor, però no ho demostra ni ho denuncia enlloc. Ho diu de boquilla, però no ho demostra enlloc. Per tant, demostri-ho a la justícia, sisplau, i veurà com tindrà un aliat a l'hora de depurar qualsevol responsabilitat de qualsevol persona que se salti la llei, i més dins de casa meva. Finalmente, dos cuestiones. La primera, con una buena organización en las juntas locales de seguridad se podría evitar la inundación de la simbología. El espacio público es de todos, lo dice la ley, lo dicen los tribunales y lo están pidiendo todos los ciudadanos. Y en segundo lugar, no concurre la llamada libertad de expresión a la que alegan ustedes tanto, porque realmente se trata de simbología netamente partidista. Y como lo demuestra clarísimamente, como en el año 2014 ya existían los lazos amarillos, invadían nuestras calles antes del referéndum ilegal del 9 de noviembre. Gracias. Sí. Jo li he dit, i li torno a dir, la policia només actua en el cas d'utilitzar estris perillosos o que la seva conducta pugui ser punible i o pugui representar un perill per les persones, els béns o l'ordre públic, però no en funció del que pensen. Perquè aleshores aquí no viuríem en democràcia, viuríem en una dictadura. I aquest país, mentre jo sigui el conseller d'Interior i mentre els Mossos d'Esquadra depenguin de mi, la policia serà una policia democràtica, que respectarà el que pensem tots, sempre i quan no sigui prohibit fer el que fan, respectar-ho tots. I avui per avui, expressar-se i posar un llaç groc, gràcies a que ahir vostès van perdre una votació, no està prohibit en aquest país. Per tant, no podem perseguir els que es posen llaços grocs com vostès voldrien. I tampoc perseguim els que els treuen, perseguim els que van armats o porten objectes que poden, com li he dit, portar perill a les persones, als béns o l'ordre públic.